sides of life. Funny as it may seem. Ha estat un privilegi enorme ser president de la Cambra dels Comuns durant els darrers 10 anys. He fet el que he pogut. Ho he fet, si voleu dir-ho així, a la meva manera. I no tinc intenció de morir-me demà, però si ho fes, em moriria feliç pensant que he tingut molta sort. Vostè ha estat 10 anys president de la Cambra dels Comuns i el 31 d'octubre va plegar del càrrec. Ho troba a faltar, ja? O necessitava deixar aquesta feina? Bé, gràcies per ser aquí i gràcies per la pregunta. No, no ho trobo a faltar. N'he gaudit plenament. M'ho he passat bé. M'ha inspirat. He tingut el privilegi d'ocupar el càrrec de president de la Cambra dels Comuns durant 10 anys i 4 mesos. Però totes les coses bones, i en el meu parer això va ser una cosa bona, s'acaben. I crec que arriba un moment en què dius gràcies, que passi el següent. Adéu i bona sort. No ho trobo a faltar, no. I no em poso sentimental o romàntic quan hi penso. Han estat un honor i un privilegi enormes. Ara he de crear una nova vida, una existència nova, un modus operandi nou, un nou enfocament del dia a dia. I possiblement sigui un repte, però pot ser divertit. No miro enrere trist, sinó que miro endavant i estic entusiasmat. Ha sobreviscut vostè a 4 primers ministres. Si li demano de tots els moments viscuts, quin és el més intens o quin recorda especialment? Quin és aquest? Crec que és difícil trobar un moment que sigui més especial que els altres. Hi ha hagut diversos moments que han estat especials de maneres diferents. Vaig gaudir moltíssim del darrer debat del 2013 sobre el projecte de llei per al matrimoni entre persones del mateix sexe. Un projecte de llei que va convertir-se en llei. Una llei que no va fer mal ni va causar danys, sinó que va fer aflorar una gran felicitat entre totes les parelles que fins aleshores no s'havien pogut casar perquè eren del mateix sexe. A part d'això, a la cambra he gaudit de presidir tots els debats sobre el Brexit. N'hi va haver un en el qual vaig estar a la cadira 14 hores seguides sense descans. No em vaig aixecar de la cadira, no vaig anar al bany, no vaig sortir a menjar. Escoltar els meus companys era extremadament estimulant. Fora de la cambra, si n'hagués d'escollir un, seria un del maig del 2011, quan vaig tenir l'honor i el privilegi de donar la benvinguda i de presentar el president Barack Obama quan va venir per parlar davant de les dues cambres del Parlament al Westminster Hall, que és l'emplaçament més prestigiós on es pugui fer un discurs a Westminster. Ho recordo molt perquè admirava el president Obama i va fer un discurs magnífic, amb una gran eloqüència, dignitat i humor. I va ser un moment especial. En canvi, no va deixar vostè parlar-hi Donald Trump. És cert, no vaig voler convidar el president Trump i hi va haver certa controvèrsia sobre la meva declaració en relació amb aquest tema. El meu raonament és força senzill. Una invitació a un primer ministre o a un president per parlar davant de totes dues cambres del Parlament no és un dret automàtic. És un honor que es guanya. Un honor per nosaltres, és clar, però també un honor per la persona a qui es convida. Simplement vaig sentir que el president Trump no s'havia guanyat aquest honor. Hauria estat extremadament controvertit i hauria hagut protestes generalitzades en contra de qualsevol visita al Parlament que fes, i vaig manifestar que no volia convidar-lo. I tot el que puc dir sobre el tema de la no invitació al president Trump és que no ha passat res en els 2 anys i mig posteriors que m'hagi fet canviar de parer, però han passat un grapat de coses que m'han reforçat l'opinió que no convidar-lo va ser una bona decisió. Senyor Bercow, en aquests 10 anys com a president de la cambra, vostè ha impedit que se celebrés algun tipus de debat? Puc recordar una ocasió molt recent
en què el govern va perdre una votació en dissabte i va demanar de fer un debat i una votació sobre el mateix tema el dilluns següent, que era el següent dia hàbil. Era una decisió que havia de prendre jo i vaig decidir que la proposta del que s'havia de parlar el dilluns era la mateixa que s'havia rebutjat el dissabte. És l'única ocasió en què recordi haver impedit que tirés endavant un debat que d'una altra manera hauria continuat. Li comento perquè la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, crec que vostè la va rebre. És així? Cert, té tota la raó. No sé si vostè sap que Carme Forcadell ha estat condemnada a 11 anys i mig de presó per sedició. Què li sembla? La sentència em sembla estranya i extraordinàriament dura. No puc dir que conegui tots els detalls del cas. No obstant això, estic al cas dels arguments que defensen tant els independentistes com els qui són al centre de la política i del govern i estan en contra de l'independentisme. Vaig expressar el meu suport per a la presidenta de la Mesa del Parlament de Catalunya no perquè participi o estigui d'acord amb la seva ideologia. Vaig expressar el meu suport perquè el principi de la llibertat d'expressió, el debat obert i els drets dels presidents dels parlaments són importants. Dono suport a tot això. Vostè a la Cambra dels Comuns també va parlar del president Carles Puigdemont. De fet, va dir que estaria encantat de que pogués parlar a la Cambra dels Comuns. Ara mateix, el Tribunal Suprem ha demanat que s'extraditi Carles Puigdemont. Ha enviat un euroordre. Què li sembla tot plegat? I per què va dir que li semblava bé que Carles Puigdemont pogués parlar a la Cambra dels Comuns? Pel que fa a l'ordre d'extradició i els detalls que se'n deriven, penso que realment no és un tema que em pertoqui, no me'n faré càrrec jo. Tinc un principi general, dono suport als drets humans. Dono suport als drets dels parlamentaris. Crec que són els presidents dels parlaments els qui han de defensar els parlaments autonòmics i ho he deixat clar en la resposta anterior. Vaig quedar atònit i sorprès pel que em va semblar un càstig molt dur. Pel que fa al dret de parlar al Parlament, un gran nombre de persones que formen part de la vida pública d'una manera o d'una altra al nostre país, al Regne Unit i a tot el món venen a parlar al Parlament. I en aquest context he dit que, en la meva opinió, ell seria més que benvingut a parlar al Parlament. Crec que és correcte afirmar que vaig fer aquesta afirmació com a president del Parlament. Ara ja no ho soc, ja no em pertoca a mi prendre decisions. El president Lindsay Hoyle ocupa el càrrec ara i no sé quines decisions prendrà. És assumpte seu i no penso criticar tot el que fa. No és cosa meva dir què ha de fer com a president. Això és cosa seva. Però segueixo tenint la mateixa opinió. I per què? Doncs perquè crec en la llibertat d'expressió i crec que els parlamentaris veterans haurien de tenir l'oportunitat de poder-se expressar i el fet que, per exemple, puguin estar en una disputa amb el seu propi govern, bé, des del meu punt de vista i des del punt de vista de la majoria dels meus companys parlamentaris, no té importància. No hauria de privar o de limitar de cap manera el dret d'expressar-se, de parlar en un debat públic o de parlar en el Parlament d'un altre país. L'any 2014, Escòcia va celebrar un referèndum. Vostè sap que Carme Forcadell, Carles Puigdemont, altres polítics que hi ha a la presó i gent a l'exili,
són a l'exili i a la presó precisament per haver celebrat un referèndum. Vostè, ara que ja no és el president o l'espíquer de la Cambra dels Comuns i que segurament té més dret a opinar sobre determinades coses, creu que l'estat espanyol hauria de pactar un referèndum com el que es va pactar amb Escòcia en el cas de Catalunya? Per ser sincer, no és una cosa sobre la qual hagi reflexionat. No aprovo el que considero un càstig dur i quasi ofensiu cap a algú que expressa la seva opinió. Pel que fa al fet de si hi ha d'haver un referèndum sobre la independència de Catalunya, i en cas que es faci, quina ha de ser la pregunta i quan s'ha de fer, crec que són temes fora de la meva àrea de coneixement i de les meves opinions més definides. En un país lliure, la gent que té opinions molt clares que difereixen de les que té el govern haurien de poder expressar-les. Si hi ha d'haver o no un referèndum, quan s'ha de fer, quina és la pregunta? Aquests temes els ha de decidir la ciutadania sobre el seu país. No crec que s'hagi d'esperar que el president de la Cambra dels Comuns o l'antic president de la Cambra pontifiquin sobre aquest tema. Però si em pregunteu si un referèndum m'horroritzaria, no, gens ni mica. De fet, el govern escocès ara vol tornar a celebrar un referèndum. Vostè hi està a favor, en aquest cas, que li toca més de prop, diguéssim? Clarament, el Partit Nacionalista Escocès hi està molt compromès, però no és una cosa sobre la qual em pugui pronunciar. Em vull pronunciar avui sobre el tema aquí, en comptes de fer-ho en un context nacional? La resposta sincera és no. No pretenc ser groller o poc amable, però això són assumptes sobre els quals s'ha de reflexionar molt. Tot i que pugui tenir una opinió en el seu moment, no és una qüestió sobre la qual pretengués fer cap declaració pública avui. Vostè va plegar el mateix dia que el Regne Unit havia de sortir de la Unió Europea, el 31 d'octubre. Encara hi són. Acabaran marxant? És perfectament possible que n'acabem marxant. De fet, podria dir que hi ha una probabilitat alta que n'acabem marxant. Tanmateix, no n'hi ha cap certesa. Per què no n'hi ha certesa? Bé, primer de tot, no sabem quins seran els resultats de les eleccions generals. En segon lloc, fins i tot si després de les eleccions hi ha una majoria que vol un acord per marxar i acaba convertint-se en llei, això tan sols és la primera fase del Brexit. Hi ha tot l'assumpte de la relació comercial entre el Regne Unit i la Unió Europea, la relació comercial entre el Regne Unit i la resta del món, i la seguretat, la cooperació i una immensa miscel·lània d'altres assumptes que s'han de debatre i resoldre. Així que suposo que el que vull dir és que potser el Brexit tirarà endavant, però és irreal creure que aquest assumpte estarà dat i beneït, completat, acabat, tancat en unes quantes setmanes o fins i tot en uns pocs mesos. Una idea així és irreal. La realitat és que, d'una manera o d'una altra, estarem debatent sobre el Brexit durant els pròxims 5 anys, probablement en siguin 10, i possiblement n'acabin 115. El Brexit té uns temps lents. No li farem el petó de bona nit i li direm adéu en poques setmanes. Això no és gens realista. Durant el temps que vostè ha estat president de la Cambra dels Comuns, ha intentat mantenir-se al marge, però no ha dissimulat que vostè no està a favor del Brexit. Ara que ja s'ha jubilat, parla obertament de què pensa sobre el Brexit. Què en pensa? Què en penso del Brexit? Crec que és l'espifiada més grossa des de la guerra. Crec que és dolent per a la Gran Bretanya, crec que és dolent per a Europa, crec que és dolent per al món. Per què crec que és millor que el Regne Unit es quedi a la Unió Europea? Resposta: vivim en un món de blocs de poder i de blocs comercials.
Té més sentit que el Regne Unit formi part del bloc de poder de la Unió Europea, que treballi juntament amb altres països per poder gaudir del seu estatus internacional i del que això ofereix per desplegar el poder tou i poder fer coses plegats en diversos fronts. Té molt més sentit que ens quedem en un gran bloc comercial com és la Unió Europea. D'aquesta manera, tenim més oportunitats comercials i més influència pel fet de formar part d'un col·lectiu gran. Es pot anar per compte propi. No estic dient que el Regne Unit no sobrevisqui. El que dic és que, en termes d'influència política en el món i en termes de força econòmica, malgrat els errors i debilitats i deficiències de la Unió Europea, una institució feta per persones, és millor ser-ne part que estar-ne fora. Han hagut de passar 10 anys en què vostè ha hagut de callar això que ens acaba de dir ara, i ara ho ha deixat anar com de cop, com si ho tingués aquí i necessités dir-ho, no? Sí, però no crec que sigui la divulgació d'un secret d'estat, segons el que opinen molts dels meus companys. En una ocasió vaig explicar que havia votat a favor de quedar-nos en el referèndum del 2016. Però durant els debats sobre l'acord de sortida i tot això, per suposat que no vaig prendre part als debats i vaig preservar, en la meva opinió, la imparcialitat com a president. Vaig intentar fer que tothom s'expressés, tant si eren dels qui volien marxar com dels qui es volien quedar. Però m'has fet una pregunta directa i jo ja no sóc el president de la cambra. Sóc lliure d'expressar les meves opinions i sí, crec que té molt més sentit per al Regne Unit seguir sent un membre de la Unió Europea. No se sap mai si aquesta opinió seguirà sent la mateixa, però és la meva opinió. Com està el seu gat? El gat? The name is... Ota... Suposo que vostè practicava amb el seu gat a casa cada dia, no? Bé, la paraula order es diu molt a Carlsbergo, o almenys ha estat així en els darrers 10 anys. No perquè jo la digui a la canalla. La diem qualsevol de nosaltres, jo, la meva dona o els nens, quan cridem al gat. De fet, el gat ha tornat al seu lloc d'origen perquè ens hem traslladat fa poc. Hem tornat a casa nostra i no vaig creure que fos una bona idea endur-se el gat. Com que no ens el vam endur, el vam retornar al lloc d'on el vam agafar i espero que trobi una bona llar. Abans d'acabar, tinc un desig, senyor Berkow. Jo al programa he de moderar un debat amb periodistes que a vegades és impossible que facin cas. Vostè em pot ensenyar a dir ordre, si us plau? Com ho he de fer? Amb força, des del diafragma. For example. Order! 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 I si algú interromp una altra persona mentre parla i vols demostrar com de frustrada estàs amb el mal comportament o la poca educació d'aquella persona, també pots canviar la pronunciació de la paraula. De vegades deia algun company de la cambra... Order! Ha estat un plaer per mi. Moltes gràcies, de debò, per l'interès i per les preguntes. Because this big old world keeps spinning around.